El taller que jo he vingut a fer aquí a les jornades consisteix, bàsicament és un taller de dibuix, però per dir-ho d'alguna manera, doncs, escapant-nos una mica del que tothom té al cap per taller de dibuix, o aquest taller de dibuix més típic, no? I, i utilitzant eines o suports més habituals. Llavors és qüestionar-nos tota aquesta sèrie de materials, suports, eines que es fan servir habitualment en els tallers per dibuixar, i preguntar-nos si hi ha d'altres possibilitats de dibuixar, d'altres maneres, i conferim. Llavors, La segona part del taller ja és molt més dinàmica i entrem en un espai buit, que és el que farem servir de suport, un espai físic. L'espai físic ens servirà com a suport eh, per dibuixar. i en aquest cas utilitzarem un material que són les cintes aïllants de colors. I els participants intervindran amb tot l'espai per acabar-lo dibuixant i acabar després tenint un dibuix que el podem mirar i amb el que hi podem interactuar. De fet, el que haurem fet és una instal·lació artística. El que pretenc amb el meu taller o els objectius que ens hem plantejat, hem plantejat des d'Experimentem de amb l'Art, que és l'associació on pertanyo, és una mica experimentar, desenvolupar o recuperar o tornar a entrar en contacte de manera molt lúdica amb la nostra capacitat creativa, però sempre molt lligat i molt en relació a aquesta capacitat de reflexionar entorn les possibilitats que ens ofereix a l'art contemporani. Moltes vegades estem habituats també perquè diguéssim, en el món de l'educació més reglada, doncs eh, s'acaben agafant uns itineraris i s'entenen els recursos, o la manca a vegades de recursos de determinada manera, estem acostumats a fer determinades activitats creatives més en torn de les arts plàstiques i visuals, sense contemplar la quantitat de llenguatges, disciplines i maneres de fer que ens que actualment els artistes contemporanis duen a terme i que a nosaltres ens sembla que ofereixen moltes possibilitats d'acció, de reflexió i d'aprendre el llenguatge artístic. En relació als participants, òbviament, es tracta d'oferir aquesta possibilitat de, de, de recursos, materials, consignes d'inici, pautes de treball que ampliïn el registre de, de, de Poder treballar a partir de les arts visuals i a partir de l'art i sempre poder-ho relacionar també amb allò que no millor ens interessa de manera més específica, com en aquest cas és el marc de les biblioteques, la literatura, el, els llibres il·lustrats, les imatges, no? el món de les imatges a través també de la literatura. Ha obert com la capsa de Pandora i ara em vaig amb la idea de què puc fer i com ho puc fer a la llibreria, fer un aparador, fer-ho amb els nens, convidar els nens que puguem muntar aquell espai que és més petit de l'aparador i deixar-ho i, i allò, bueno, o amb fills o amb no sé què, m'ha deixat el ronron de l'art donant voltes pel cap. Uh, dins l'habitació uh, passes aquell procés de vergonya cap a doncs, passar-t'ho bé, no? És, eh, sembla mentida no? que, que si tant, som adults però que hi hagi encara aquest espai, uh, aquest moment de vergonya i després ja mm, et deixes anar i t'ho passes bé. Aquest taller, habitualment, l'Associació Experimentem amb l'Art porta molt de temps desenvolupant-lo amb èxit i sobretot en entorns i contextos escolars. I el, el posem en pràctica amb nanos fins i tot de moltes diverses edats, com fins i tot mm, a partir d'un anyet, tres anyets i sempre hem tingut un feedback molt, molt agraït i molt no, de, maco de que doncs, la gent disfruta, la gent obre les perspectives, eh, no? o amplia els registres del que pot ser dibuixar, eh, no? Es, eh, de sobte viuen o experiencien una, una manera de fer artística que potser els, els hi semblava molt allunyada. No? O els nens no saben que potser és eh, propi de les maneres de fer de determinats artistes i en canvi l'experiència lúdica que després la pots relacionar amb una gran ventall de, de, de coneixements que ells estan treballant, com el grafisme, com l'espai, com el volum, la tridimensionalitat, etc., doncs també a les escoles queden molt contents.